des del punt de vista de l'àmbit de salut, del sistema públic de salut, doncs en remarcar que durant ja podem fer un bon balanç a la primera setmana de funcionament. Els circuits han funcionat doncs de manera molt satisfactòria. En la major part dels casos, els cribatges en els grups de convivència estable s'han pogut fer a les escoles, amb tots els beneficis que això comporta, a diferents nivells, tal com ve a explicar la secretària. I doncs simplement com a xifra doncs de balanç, donar-vos que en aquesta primera setmana d'arrencada del curs escolar a Catalunya es van fer 16.259 proves PCR en alumnes infants entre 0 i 15 anys en edat pediàtrica, i que més enllà d'aquesta dada, que és una dada rellevant pel que fa al seu volum, doncs també destacar que el grau de positivitat, és a dir, d'aquestes PCRs, quantes van ser positives per coronavirus, el que correspon a aquests 970 casos positius que ha comentat la secretària general fins a dia d'avui, doncs això és un 6%. Aquest percentatge de manera aïllada potser no té massa valor, però comentar-vos que aquest mateix indicador, pel que fa a l'edat adulta, és d'un 7,5%. Per tant, el grau de positivitat de les PCRs en infants d'aquesta darrera setmana és inferior al grau de positivitat en els adults. I, per altra banda, afegir doncs, que l'Organització Mundial de la Salut qualifica que un percentatge de positivitat del 5% o per sota del 5% doncs és un percentatge que transmet una situació d'una certa estabilitat i control de l'epidèmia. No? A nivell poblacional no estem aquí, Catalunya no estem aquí, com us deia, no? Estem al voltant d'un 8%, però en el cas concret dels infants, els menors de 15 anys, doncs aquest percentatge s'aproxima molt a aquest llindar que especifica l'OMS. Per altra banda, doncs, també comentar que ahir es van prendre una decisió important que afecta també el protocol de gestió de les escoles, que és la reducció de la quarantena de 14 dies, tal com estava actualment en els protocols, fins a 10 dies. Aquesta mesura serà vigent a partir de l'aprovació del nou protocol de salut pública que s'espera en els propers dies, i que és una mesura fonamentalment encaminada a millorar l'adherència a les quarantenes. En això, com a país, continuem tenint una assignatura pendent. Sabem que aproximadament un 40% de les persones que tenen indicada una quarantena per ser contactes estrets no la compleixen de manera satisfactòria. I això és una xifra que s'ha mantingut estable al llarg de les darreres setmanes i és, sens dubte, un dels elements a millorar de cara a contenir de manera eficaç l'epidèmia en el nostre país. No? Per tant, en aquest sentit, la mesura s'orienta a millorar l'adherència d'aquestes quarantenes en un període o en uns dies en què el risc de contagi doncs, realment baixa de manera significativa. Perquè, efectivament, la situació epidèmica avui en dia no és positiva. No és positiva. La setmana passada us comentava que portàvem en una situació estable o estacionària en una franja molt alta. En aquests darrers dies, en aquesta darrera setmana, hem assistit a una certa tendència a l'alça. Si això és atribuïble o no a l'obertura dels centres educatius, com us podeu imaginar, encara és aviat per dir-ho. Recordeu que els impactes a nivell epidemiològic dels esdeveniments o les mesures socials doncs són valorables a partir dels 14 dies, però en tot cas sí que és veritat que en aquesta darrera setmana hem assistit a un cert increment de la taxa de transmissió que és l'indicador que mesura la velocitat d'expansió de l'epidèmia, increments doncs, que ens ha fet situar de manera persistent els darrers dies per sobre de 1, la qual cosa vol dir doncs, que l'epidèmia no està en contracció, i el risc de rebrot, per tant, conseqüentment ha augmentat. No? Per tant, i en coherència, doncs ahir, per exemple, sense anar més lluny, es van anunciar aquella mesura doncs, de restringir encara més el número de participants en les reunions i trobades socials, que actualment està fixat en 10 a tot Catalunya, doncs per a 6. No? Això són mesures que avui es portaran en el Procicat per a ser valorades i, si s'escau, aprovades. Per tant, en aquest context, de nou, continua sent molt important que recalquem
aquell missatge que ens estem esforçant de transmetre des de fa setmanes, i és que les escoles són un espai segur, són un espai segur perquè hi ha una sèrie de mesures avalades per l'experiència i l'evidència que els converteixen les escoles en espais segurs. Estan sectoritzades, hi ha rentat freqüent de mans, evitem la barreja entre grups de convivència estable, hi ha circuits d'entrada i de sortida diferenciats. Tot això contribueix que l'escola sigui efectivament un espai segur. Tot això contribueix a que l'escola molt probablement no s'acabi comportant com un focus d'expansió de l'epidèmia, tal i com ens diu l'evidència avui en dia. Però si és un espai segur és per aquestes mesures, i per tant hem de fer la crida a que les famílies apliquin aquests mateixos criteris, aquests mateixos principis que converteixen les escoles en llocs epidemiològicament segurs, perquè les llars també siguin llocs epidemiològicament segurs, perquè les trobades fora de les llars i fora de l'escola també siguin segures. Hem de enfatitzar doncs aquesta recomanació. Siguem exigents amb les escoles, és el nostre deure com a ciutadans, com a pares, però siguem també autoexigents quan sortim de les escoles i quan traslladem els nostres fills i filles doncs en altres entorns que no tenen o no tenen aquesta reglamentació que s'ha atribuït a l'àmbit educatiu. No? En el fons, la gran major part dels casos que veurem en infants, molt probablement, continuaran venint de fora de les escoles. Per tant, els infants se'ns contagiaran fora de les escoles, majoritàriament. En la mesura que això no sigui així, les escoles tindran més probabilitat de continuar fent vida normal, la qual cosa ens interessa profundament perquè conservin la missió social, que és el principal motiu i el principal objectiu pel qual els dos departaments portem treballant conjuntament des de fa mesos.